Hola a tots, benvinguts al Bombo i Caixa. Vivim en una societat que premia la immediatesa. Consumim música sense parar i de manera normalment acrítica. I cada àlbum és una merda o l'àlbum de l'any i de la dècada. No hi ha grisos. I qui dia passa, any empeny. Comença el Bombo i Caixa. Bona tarda, som Extraño Ways. Jo sóc en Rodó. Jo sóc en Pachi Basili. I estàs escoltant el Bombo Caixa. No, 4, 2, 2, 4. Hace Júlia. And noodles. Bé, 20è programa de la tercera temporada, avui amb dos col·laboradors, un, sobretot, d'especial, el primer és en Gala. Gala, com estàs? Molt bé, la veritat. Avui vinc de reventón, he dormit 4 hores, però tinc moltes ganes. Has vingut de 4 hores per festa, per feina, o les dues coses, les no? Les dues coses, podem dir que les dues coses. Hi ha un moment on la línia és tan fina que no saps quina és quina, Però en el teu cas... pots explicar què vas fer, si vols. Vam estar a l'Apolo, que la DJ Trapella ha organitzat això de la crema, sabeu què és? No. Està fent una sessió els dimecres a l'Apolo, l'últim dimecres de cada mes, no els dimecres, sinó l'últim dimecres de cada mes, on es potencia molt la música catalana, es potencia molt la música d'aquí, feta a casa, i barreja sessió de DJs juntament amb el DJ Surda, i van fent showcase d'artistes que presenten àlbum, presenten no sé què, o simplement fan showcase i ensenyen la seva música, no? Però molt centrat en música catalana, inclús tenen allà calçots per fer-te un fotocall amb calçots. Ah, sí? Tal qual, mola moltíssim, guapo, no? Un porró sobre la taula, la veritat és que molt friqui, però m'encanta això del friqui. I això és cada quan? L'últim dimecres de cada mes a l'Apolo. Que guapo. Els podeu seguir a Instagram, em sembla que és la Crema Club o alguna cosa així, de la crema catalana. Crema de la bona, no? Crema de la bona. I per altra banda, he dit que teníem un convidat especial, més que convidat, avui col·laborador, no? Perquè en Gala m'ha dit, mira, tinc un amic que sobre el tema que parlarem avui crec que ens pot aportar coses, crec que hi entén bastant. Moratalla, com estàs? Molt bé. I res, si voleu, oients i companys, explico una mica de què parlarem i per què tenim aquí. Bàsicament avui el que volíem fer és comentar 2 àlbums que han sortit últimament en el rap espanyol i que ens interessen especialment per qui són i pel moment en què els han publicat. Parlem de Nuevos Trapos de Dano, que va sortir el 14 de març, i evidentment també de La Madruga de De La Osa, que va sortir el 20 de març. Si voleu, començarem parlant per ordre cronològic una mica de l'àlbum de Dano, després parlarem també del de La Osa, us demanaré una mica opinió i així. Per tant, si us sembla bé, comencem, no? Perfecte. A tope. Comencem per Nuevos Trapos de Dano, que va sortir, com he dit, el 14 de març. És un àlbum de 13 temes i amb col·laboracions. Atenció, n'hi ha de més típiques i mítiques també, com Il Pequeño i Ergo Pro. No sé si vau veure un clip que s'ha viralitzat bastant a Twitter, en què l'Eiva, de Pereza, parla de Il Pequeño i de Hockey i de La Osa, i en comptes de dir Il Pequeño diu Tercer Pequeño. Hòstia! Per les Is. Perquè com que hi ha I o són 3 pals, ell va entendre Tercer Pequeño. Hòstia, però té el seu rotllo, Potser podria ser que tingués germans, el Pequeño, i seguir el tercer. Primer Pequeño, segundo Pequeño... que sigui el més petit de tots. Sí, va fer bastanta gràcia. Pobre d'Eiva, que va fer un shout-out molt maco al món del rap, perquè va dir que penya del rap com Hockey i així. No. Clar, ell devia veure El Pequeño com ho estic llegint jo ara, i clar, els que ho tenim interioritzat és un error garrafal, però si no ho tens interioritzat... Il en anglès és malalt, llavors potser millor per ell ser el tercero que ser el malalt, no? Sí, exacte. De fet, Stevie va sortir també per Twitter i va dir, a mi alguna vegada també m'han dit estil tercer. Estil tercer. Perquè clar, estil tercer. I tal qual. És graciós. Més col·laboracions de Nuevos Trapos. Cream Apple, Déu-n'hi-do, que és, per qui no ho sàpiga, un raper de Nova Jersey, però de família colombiana, que barreja una mica el castellà i l'anglès. Duki, mític. Lua de Santana, apunteu aquest nom perquè donarà que parlar. Babi d'Argentina també, Johnny Doc, un mític de l'escena espanyola. La Blackie, que no falten presentacions, no fan falta presentacions. Benny the Butcher de Griselda, després explicarem una mica més per què aquesta col·laboració, però Déu-n'hi-do. Boris Rock, un raper més desconegut per nosaltres de Boston, i 3 argentins, Mir Nicolás, 01 i HDPR. Deia que no és tan estranya la col·laboració de Benny the Butcher amb Dano, tot i que per Dano és complir un somni, perquè ja s'ha produït anteriorment la connexió més sent, que és el segell de Dano i companyia amb Griselda. De fet, Cruz Cafune i Westside Gun van col·laborar a Me Muevo con Dios del 2023 i Con Huí de Machine amb Elio Tofana a Aliens del 2024.
T'ha agradat la col·laboració amb Benny the Butcher? Sí. Jo que de fet com a disc en general, la cançó, o sigui, les col·laboracions que he tingut han sigut molt xules, o sigui, molt... que estava molt bé, no sé, m'han agradat molt. A mi em flipa com aquesta internacionalitat que hi ha a l'àlbum, no? Sí. Que sí que és cert que tira molt tot cap a Amèrica, no? Perquè tira cap a baix i cap a Amèrica del Sud, Amèrica del Nord, però poques coses se'n van cap a Europa de per aquí, saps? Que també hi ha molta cultura de rap. Però igualment mola, tio, que un raper espanyol surti d'aquí, se'n vagi cap allà i faci contactes. Jo vaig escoltar una entrevista i bàsicament és Argentina, Estats Units i Espanya, que en aquest cas és Madrid. Sí, són com les tres, de fet podria ser Buenos Aires i Boston o Nova Jersey. Sí. Que és com les tres punts claus per entendre l'àlbum. I estàvem comentant que la col·laboració amb Benny the Butcher per entendre l'àlbum, perquè ell, per exemple, aquest àlbum l'ha gravat a Nova York. Sí. Tot l'ha gravat a Nova York? Sí, diria que sí. Vale. Després hi ha rapers argentins i ell també crec que bueno, ell és fill d'argentins, va néixer a Argentina i després perquè ell viu a Madrid i també hi ha els rapers i el Pequeño Ergo Pro que són de Madrid. Clar, ara té sentit, ok, ja entenc. O sigui, hi ha col·laboracions, són dels tres llocs. Clar, no són perquè sí, no són perquè ha fet el Jonesy, sinó perquè un n'ha conegut, suposo, mentre gravava, allà a Nova York o Nova Jersey, que està al costat i de més, no? Sí. Vale. I si vas més enllà, Nuevos Trapos també fa com referència a un disc que havia de sortir d'un cantant argentí mític que és Charly García. Vull dir que tot està com bastant relacionat. Okay. Hi ha samples argentins també, és com el so de Nova York però uns samples d'Argentina, amb rapers de Madrid també. Vull dir que són com els 3 punts claus per entendre aquest àlbum. Tu m'has parlat de la col·laboració amb Benny the Butcher. Us volia demanar tema preferit. Jo m'anticipo i dic que per a mi un dels temes que m'ha agradat més és una col·laboració que és amb la Blackie, amb el tema Santeria. Sí. Crec que necessites obrir Spotify i mirar quins són tots els temes, no? Després, alguna col·laboració que m'hagi agradat molt també, home, el joc musical i raperístic que fan amb el Pequeño Ergo Pro per banda del Super Deport també m'ha molat bastant. Això la més rap de tot l'àlbum, poder, no? Segurament, perquè hem trobat el Dano, en algunes cançons, el Dano més R&B, potser. Sí. A mi m'ha flipat molt la de Pipidor, la veritat. O sigui, amb Johnny Dog. Jo crec que el que més m'ha agradat d'aquesta és aquest ritme sincopat, que no és el mateix que... és un 4-4 igual, no? Però que també surt una miqueta de la línia de la resta de cançons. A mi em destaca molt Pipidor. Home, és un àlbum en què Dano, evidentment, és un àlbum molt rapper, però que també ha volgut explotar aquesta... que ja havíem vist, perquè Dano ja fa anys que canta com tornades més cantades i que li mola molt tot això de... Sí, però no és tant el fet de cantar, en el tema de Vividor, és que el tema de 4-4, que per qui ens estigui escoltant que no sap què és 4-4, és el ritme bàsic dels 4 compassos, però a dintre hi ha subdivisions, i normalment hi ha subdivisions de la meitat cada una, seria com un 4-8 normalment, no? Doncs aquestes les subdivisions són a triples, llavors és com saps? I té com aquest, és l'únic que és l'àlbum així i mola moltíssim. Està bé tenir un productor, Sí, ajuda. Perquè això jo no ho hagués explicat tan bé. De les poques coses que sé, No, està molt bé. Tema jo preferit... de cançons, és que jo no sabria dir-te si Notorio, la col·laboració amb el Duki, m'ha semblat molt bona. Vull dir, de fet el Duki no el veus normalment cantant aquest tipus de música així. I també jo crec que Duki quan col·labora amb Dano pensa has de treure bones barres, I torna el Duki més rap. Sí. Jo crec que és que si no ho fa també una mica és com... És el moment on t'ho pot fer de veritat, no? Realment, el moment on te pot tornar als inicis amb algú que realment està a l'altura per fer-ho. I Lua de Santana la coneixeu? No. Apunteu aquest nom perquè jo crec que serà... Lua de Santana. Sí. És un artista que crec que té arrels de, no sé si Brasil, però també d'Espanya, de no sé on, i té un tema, per exemple, amb Skyhook. Busqueu-la, perquè jo crec que se'n sentirà parlar cada cop més, la veritat. Jo és que realment d'aquestes col·laboracions només coneixia els que són d'aquí i el Duki. I ves que vaig estar 10 mesos a Argentina i tots aquests, Mir Nicolás, 01, HDPR, els conec bastant. De fet, Mir Nicolás va treure l'any passat un àlbum que es diu Espinetaje Intenso, que jo ho vaig veure en directe a Argentina, i és com dels rapers que se n'ha parlat més durant aquest últim any a Argentina, que encara no és un Duki a nivell de repercussió, perquè tampoc fa el que fa Duki, però que l'està patant, en el fons. Vale. I així, valoració en general?
O sigui, una nota total de l'àlbum. Bueno, no, un comentari i després si vols nota. A mi m'ha semblat molt bo. Vull dir, no sabria dir-te si un 10. Ostres. Espera. Home. però sí que una nota alta. Sí que és veritat que potser no ha sigut el millor àlbum dels 3 últims que ha tret. Home, És un àlbum menys conceptual, també. Sí. Llavors, jo et posaria un 9. Vale. Un 9, Déu-n'hi-do. Jo no li posaria una nota tan alta. No? És a dir, a mi escolto Dano i escolto aquest àlbum i dic que el que fas, que és aquest rap que fas tu, el fas superbé. Però m'ha faltat un punt que no m'ha acabat d'emocionar tant com altres vegades. És a dir, és com un producte molt ben fet, però també pot ser una cosa de jo que ja l'he escoltat molt i que més o menys les seves històries me les conec, tot i que sempre hi ha com punts de vista i coses diferents, però no, a mi no m'ha enamorat aquest cop. Pregunto totalment des de no tenir ni idea, però creus que té a veure amb el release, amb com ha sortit? Perquè sí que és cert que amb el de Dios, no me'n recordo, Haces planes, Dios se ríe. Dios se ríe. Sí. Recordo molta El hombre pre. hace planes, Exacte. Dios se ríe. I recordo com molta penya en plan, buah, està a punt de sortir la bomba de l'any, tothom en plan mans al cap, no sé què, etc. I aquest és com que ha caigut una mica del cel i... Sí, jo crec que hi ha un tema també de pretensió, que la pretensió amb aquest no era tan alta, era més fa temps que no trec res, faig un EP, sí que hi ha un cert concepte, però no és tan important com l'altre, i clar, de l'altre feia més temps que no treia res, venia d'Ismo, que segurament és i serà el seu millor àlbum, tot i que ell sempre diu que l'últim és el millor, però bueno, això ho diuen una mica tots, no? Exacte. Passa que a nivell conceptual i de lletres i de beats i de tot, Ismo juga a una altra lliga per mi. És molt bo. I clar, venint de coses tan excel·lents, tot i que El hombre hace planes, Dios se ríe és un àlbum bastant llarg i potser sí que crec que hi ha temes millors i pitjors, però sí, també hi ha un tema de com s'ha vengut, potser, pot ser. És que jo És que crec que el primer tema de l'àlbum que es publica és un tema, per exemple, que es publica sense videoclip, també, així es penjat una mica. Sí, que és la col·laboració amb Body Rock, vull dir... A mi m'ha donat per això moltes bones vibres del disc, Blister, em va agradar molt. Com a tema està guapo. Com a tema està molt Passa que el guapo. va penjar així, spam, sense ni un vídeo líric ni res. Com per sorpresa. Això sap greu, tio. Però bueno, és una persona que cuida molt els detalls. Vull dir, jo crec que també era una manera de dir de no inflar tant el hype en aquest sentit. Una miqueta el contrari que amb de la Osa. Ja en parlarem. Correcte. No, exacte. Has dit de la Osa? Ja en parlarem. Doncs primer escoltarem el primer tema de Nuevos Trapos de Dano, que és Magic Bug, que és un dels que m'agrada més també, i després parlarem de la Osa. Muy diferente. Traigo el sonido. Algo especial. Algo nuevo. Lleno de fuego. Tu estilo un tanto básico, ladrones con secretos bajo el chasis, la saco gratis, automatic. Tuve una boss bitch, ya que nazis. ¿Cómo puede ser que no podamos vernos si se va a juntar Oasis? Fuck. Recuerdo no tener para los taxis, pero el Magic Pack nos puso rápido a forrarlo en plástico. Yeah. Tengo amor pa' ti, pero amor fati. Esquivo tus dardos fácil, a los Matrix. Yeah. No venimos de entornos de alto standing, junkies en la plaza de Aston Martin. Bé, ara comentàvem, després d'escoltar Magic Bug, que no he dit nota. Sembla que hagi rajat bastant, però jo crec que un 7 o un 8 ja li posaria, perquè al final soc molt fan de Dano i m'agrada el que fa, i jo crec que quan el reescolti també aniré com recuperant coses que potser no he sabut apreciar, i al final és un bon àlbum. I que és el que has dit, vull dir, no és la millor obra, però és que està molt ben feta. Vull dir, exacte. A nivell musical, a nivell de lletra, està molt ben feta. No és Ismo, però... Després parlarem també de què li exigim als artistes i que exigim, com sempre, com dèiem a la intro, el millor àlbum de la història cada vegada, que això també hem d'anar amb compte amb això. Sí. Però ara parlem, nois, de La Madrugada de la Osa, aquest esperadíssim àlbum que va publicar la setmana passada, concretament el 20 de març. Un àlbum de 17 temes, Déu-n'hi-do en els temps en els quals vivim, amb col·laboracions estranyes, o si més no sorprenents, com Tijeritas, que és un cantant de flamenc de Màlaga, i Andrés Calamaro, que és mític però que també ens va sorprendre. Després n'hi ha de més conegudes, com Pepe i Vicio, que ja havien col·laborat, Nicky Nicole, que ja havien col·laborat, Cruz Cafuné, que ja havien col·laborat. Jo em pensava que havia col·laborat amb Recycle J, però ho vaig mirar i no havien col·laborat. Hòstia. I amb Quevedo, si no m'equivoco, tampoc havia col·laborat, que és la primera col·laboració que fan.
I res, fa dies que se'n parla bastant d'aquest àlbum perquè s'esperava molt. No sé si així després d'una setmana tu, Moratalla, t'atreveixes a fer com una valoració en calent, encara, perquè, bueno, no és en calent, però vull dir que fa poquet que ha sortit. No, però sí, vull dir, encara em falta una mica reposar-lo, però a mi em va sentar, sincerament, quan el vaig escoltar per primer cop, com una galleda d'aigua freda, perquè jo vaig escoltar Nova Season, tot el hype que es va generar amb el disc, Sí, total. i estava com... No m'esperava això que va treure. Vull dir, tampoc dic que sigui un àlbum dolent, però no... Però tampoc bo. Però tampoc bo, exacte. No, exacte. I bueno, penso que té molts més treballs, molt més bons, i bueno, segons és això, el problema jo crec que va ser el hype que es va generar per aquest àlbum, quan, per exemple, quan es va treure Nova Season, o sigui, no... Esperaves una altra cosa, potser, no? Sí, correcte. És que Va posar expectatives molt altes. el tema potser és el més diferent de l'àlbum, a més, el de Nova Season, Sí. i et donava la sensació que anava a ser no com un Rounders, no com un... no? Però una cosa com Sí. més modernitzada, però més rotllo abans modernitzat, no? Una mica. Sí. I ens hem trobat com un matxembrat, aquesta paraula m'agrada bastant, de coses que jo no he acabat. És un collage com que no acaba de... Exacte, no sembla un disc. Que no té la cohesió que hauria de tenir. I hi ha el tema, evidentment, del hype, perquè De La Osa havia tret un tema que havia dit La madrugada, el disco de la dècada, Sí. i això li ha pesat molt, en el fons. I que portava molt temps fent-lo, a més, també, que l'estava fent el que ell volia realment, i a mi no és la sensació que m'ha donat amb el Ha resultat. passat alguna faig faig una miqueta més, trec la lupa enrere i ens anem una mica cap a Amèrica. El que ha passat, no sé si ho saps, amb Playboi Carti. Sí, I Am Music. Amb I Am Music, tio, Sí. que s'ha passat 5 anys fent-lo i dient, literalment, fotre-li el nom I Am Music vol dir que això ha de ser ja el cúmul del cúmul. Ha posposat molt, no, el llançament, també? 5 anys, tio. 5 anys, Però ets fan de Playboi Carti? Molt. No soc un fanàtic. I de Playboi vas Carti, escoltat però... tot? Sí. I què? I trobo que passa algú semblant al que jo crec que pot ser que acabi passant amb De La Osa de maneres diferents. A mi el vaig escoltar el primer cop i no m'agradà gens, l'àlbum com a tal, i a dia d'avui l'àlbum, com a concepte, Sí. no m'agrada. És fluix. No m'agrada. Però Com a després, concepte. però després hi ha hits, no? Exacte, però també penso que és això, tio, estàs 5 anys fent un àlbum, no sé quan ha tardat De La Osa per fer La madrugada. 2, 3... Dos o tres anyets. Pues estàs 2 o 3 anys fent un àlbum, hòstia, mínim, si curres de valent, t'han de sortir 200 temes, saps? O sigui... I Am Music en té 30, no? Té 30, sí. Que és una hora de música. No, sí, una hora i 5 minuts. Quin una hora i pal, 5 minuts. Home, però és que era el que duraven abans els àlbums. Sí, ja ho sé. Ahí està, també és que ens hem acostumat a coses molt ràpides. No, i podria ser de 30 actualment i ser Sí. molt bo, vull dir, no passa... Sí. I el de Cruci. Però, exacte, Correcte. aquesta seria. Però... Me muevo con Dios, no? Exacte. Però, tio, és que és això, es passes 5 anys o 2 anys, 2 anys, el cas de La Osa, fent música, mínim treus 100 temes. Clar, i és el que parlàvem amb el Moratalla, que després de fer 100 cançons tens diverses opcions, no? Les envies a la merda, les treus com a singles, fas un àlbum o en fas com 4. I jo penso que aquest àlbum que ha fet l'ha juntat tot en un i hauria sigut extremadíssimament molt més potent si l'hagués separat en 3 àlbums, 3 EPs més curts, que no cal que siguin de... Quantes cançons són, la madrugada? 17, sí, ho tinc aquí, 17. Tio, pues, Passa hagués que fet venia amb la 3 idea EPs. aquesta de fer l'àlbum de la dècada, de no sé què, de la pressió, tal... No ho sé, ell ara mateix segurament està content amb l'àlbum, no sé d'aquí a 5 anys si continuarà creient que és L'àlbum de la dècada. el millor àlbum que ha fet. Però és que hi ha no com ho sé. 4 narratives dintre l'àlbum. O sigui, jo Interessant. escoltant-lo he escoltat cançons que sembla que parlin més del seu passat, del que va de ser, no, una Màlaga, mica. i també aquest sonido més espanyol, diguem-ne, com pot ser la intro, com pot ser una també més endavant que també hi ha així. El tema en Pepe i Vicio, per exemple, la tornada està molt bé, I això és una narrativa. Després veig com una altra narrativa que és més trapstar, que és com el segon tema de l'àlbum. de la vida de Trapstar, sí. Exacte, i també com les que a mi més m'han agradat a nivell personal, no soc gran fanàtic de La Osa. Que per cert, mentre ho mires, jo anava a dir que la segona vegada, aquesta setmana m'he posat per segona vegada i també estic valorant coses que no valorava, sí, que és el que he dit, això és el que volia dir amb Per Playboi exemple, Carti. la intro m'agrada bastant, que és de Tijeritas, però hi trobo a faltar, però clarament, que quan acaba de cantar Tijeritas entri De La Osa. Sí. Perquè no entra fins al segon tema, que també m'agrada bastant, que és To The Sky,
Però no quadren res, tio. Aquí és el que em ratlla. A mi m'ha tret és tot com el que mood. aquesta transició és una mica... Però M'ha quan el tret tot el Tiqueritas mood. acaba de cantar, trobo a faltar allò que baixi el volum i de cop s'ha rapejant, hagués estat èpic. I no sé, Això m'hagués molat molt. i no sé per què no hi és. No sé. Sí, no, i que en Playboy Carti justament el que passa és això. A la primera escolta no m'agrada gens, segona escolta descobreixes cançons que t'agraden més, tercera escolta ja fas com la teva llista de dir, buah, aquestes m'agraden, aquestes no m'agraden, i quarta o cinquena escolta dius, l'àlbum no val la pena com a àlbum, però Però hi ha coses que es poden però és que rescatar. ho entenc, després de 5 anys pots descarregar-ho tot en una gran descàrrega, però no serà tan bona com si ho organitzes o ho separes, saps? Sintetitzar a vegades. Sí, ja et dic, jo crec que d'aquí un any tampoc em semblarà l'àlbum de la dècada. No crec. Però bueno, No. Jo penso que per ser un bon àlbum te les has de guardar totes. Totes Sí. les cançons te les has de guardar. Ja. Jo li comentava que cada cop es fa menys això, Per cert, perdó, tema narrativa. Hem dit 2 temes. Suposo Sí. que el tercer seria una mica la desintoxicació. Sí, exacte. I l'altre, la mort de la família. La mort. A veure, el tema dedicat a la seva mare, que es va Sí, morir a mi és el que més m'agrada. quan era petit, és maco. Molt, Sí. molt. És maco. Ell. Vull dir que al final ja anem rescatant cosetes. Exacte. És això. El tema... passa que també hi ha un tema de que això... Bueno, això ho comentarem després, digues. No, que és això, que jo m'ho esperava com una... Que el primer escolta em va semblar una galleda d'aigua freda, però que després escoltant només, mirant la lletra del que parlava, sobretot la cançó de la seva mare, la vaig trobar molt maca. I en canvi la del bar, què? Perquè hi ha gent que diu que és nefasta. Jo Ahir la vaig tornar a escoltar i encara la salvo una mica. Passa És la que era de rock, veritat? Que era Sí, Vale. Sí, d'anar a veure... És que jo crec que, Sí. crec que va de més a menys l'àlbum, Sí. i 2, crec que De Bausa crec que vol fer coses que no sé fins a quin punt és capaç de fer-les. Però clar, aquí és està, a dir, aquí està la és a cosa. dir, els canturreos De Bausa, a veure, no ets Sabina, saps? Exacte. Però és que aquí està cosa. Una altra persona que potser no estava a l'altura de fer-les era Zetangana. Però quan va voler fer el madrileño... És que jo crec que ha volgut fer una mena de madrileño, però clar, I això és per el que mi- porto dient des que l'he escoltat, que ha intentat fer un madrileño i l'ha sortit malament. Però perquè crec que l'ha volgut fer ell. Mentre que el Zetangana no va fer ell, el madrileño. Es va juntar amb es va penya, nutrir de es va molt nodrir de i penya es va d'allà. sumar per També és crear lo un bo. projecte. Que No? com? Que això és el que penso que s'ha de fer, no? Jo crec Sí, que ha volgut sí. fer un àlbum d'allà, però alhora D'aquí, de més, futur. més pop, més tal, i aquesta barreja al final no ha acabat de... Bueno, és el que diu el Marçal, que és com està com tot desordenat, no, Sí. no té una estructura que dius, és un àlbum, no? Exacte. Sí, no ho sé. I la col·laboració amb Quevedo? Pues que crec que han ligat d'escoltar, vull dir... jo per mi dolentíssima. Tema preferit, passem a coses més positives. Jo segurament és To The Sky. Mira, jo et diria... I per què, tu, Sky? Perquè m'agrada com... Ara n'escoltarem un fragment i és com el joc que fa de com explica el que explica, està guai. I el beat m'agrada perquè és com molt que va increixendo. Normalment tu escoltes música trap, rap americà? No. Vale, aquí està. A mi To The Sky m'ha començat molt bé i he dit... Per mi va de més a menys també com l'àlbum. Sí, m'ha començat molt bé, però és com que sento que ha volgut agafar un so molt americà i cantar-lo a l'espanyola. I no l'espanyola en plan en palmites, sinó el rap espanyol, barra mètrica, superquadrada, i T'has de deixar anar més, no?, amb un beat sí, així. jo penso que sí. Mires qualsevol, mires Guna, mires Young Thug, mires inclús Penya que està començant a Amèrica, mires que estan rapejant com a quasi bé freestyle, i amb aquests beats s'obren, fan melodies, fan coses, ell segueix com amb un patró i no... A mi m'ha vingut a ballar aquell tema, més o menys. Ja. Jo et diria jo podria fer un top 3. Va, doncs, m'agrada això. Top 3. Jo et diria, no així som primer, però perquè potser és la que em va enxitxar més i és la primera que em vaig guardar. Bueno, sí, també estaria al meu top, I després jo et diria Estrella, que és la de la mare, molt maca. I Quanto Falta, que en aquesta parla del pare. Quanto falta? No és Colabo? O sí? No, diria que aquesta no és Colabo. Val. És un tema que parla del seu pare, Sí. de com l'ha ajudat amb tot el tema de les drogues i tot això. Sí. I jo m'ha semblat molt maco. Aquests 2 temes, traient el de Nova Season, perquè com va ser el primer tema no el comptaria, jo et diria el d'Estrella i el de Quanto Falta. Perfecte, doncs apunteu-los. Si no voleu escoltar tot l'àlbum, escolteu les recomanacions No, ben del Bombo i Caixa. Ara escoltarem un trosset de To The Sky, un dels temes de l'àlbum que més m'ha agradat a mi, i després parlarem de polèmiques relacionades amb l'àlbum, que n'hi ha hagut més d'una.
Wake up, niñato. Seguir tu camino en la ley. Seguir tu intuición en la ley. Foca a todo el mundo. Es la que hay. El palo Málaga, worldwide. Lego. Habría que veros en la cima, que hubierais hecho con el ego. Habría que ver a esos raperos rechazando 6 ceros. Me gustaría veros cantando de hambre, teniendo el estómago lleno. Veros probando otros géneros, cuando en el tuyo eres el Diego. No te voy a mentir, he pasado miedo, he pasado penuria, me han robado dinero. Lujuria vino con amigos nuevos, hasta el punto que casi perdí a los buenos. Habría que veros aguantando a tantos falsos consejeros. Aquí ja va cap a menys o encara no? Ja comença a baixar. Ja comença a baixar, Ara en Gala ens comentava a nosaltres que havia fet pensar molt en un tema americà, que si pots dir quin és. Hot, de Young Thug, Gunna i algú més, em Doncs sembla. els nostres oients que els escoltin els dos i que comparin a veure què els hi Mira, sembla. poso la primera nota, que és clavada. La veritat és que sí, que s'assembla clavat, molt. sí. Bé, parlem de polèmiques. La primera té a veure una mica amb el que comentàvem abans de Dano del release i de com s'ha promocionat l'àlbum, i és que abans de la sortida de la madrugada va fer una entrevista amb El Chocas. Sí. Jo El Chocas, diguéssim que és un personatge que no respecto gaire, la veritat, i havent-hi els periodistes musicals que hi ha a Espanya, crec que n'hi ha de bons, em va estranyar que triés El Chocas per fer-ho. A més, quan venia de dir a Nueva Season: estoy buscando trascender, no poner mi nombre a un Mac menú. És com una mica contradictori, no? Sí, de fet això ho volia comentar també, perquè al final és com que ha intentat vendre ha intentat vendre una cosa que no és. M'ha donat la sensació. Per això és el que et dic que, clar, jo venia d'una... No me la vaig acabar l'entrevista del Chocas, però sí que la vaig intentar escoltar Bueno, la vaig intentar... Clar, jo com que era com l'única que feien sobre la madrugada, jo també. De fet és l'única que ha fet, si no m'equivoco. Sí. I és això, és com... M'ha semblat que m'han vengut una cosa i m'ha arribat una cosa que no té res a veure. Ja. I hi ha un punt de que jo tinc entès que eren amics amb El Chocas i que els dos han passat per un procés semblant relacionat amb les drogues i que per això suposo que el va triar. Home, podria passa que sí que és veritat que El Chocas Déu-n'hi-do el que sap sobre la vida i l'obra de De La Osa. Passa que és això, el missatge que dones també fent una entrevista amb El Chocas, no ho sé, és una mica... Potser buscava a mi no em va acabar Sí, he sigut més d'una. He de dir que potser buscava això. Ara bé, no enquadra amb el que diu de trascender, no? Però és una miqueta l'efecte Kanye West. De dir, vaig a tocar els collons, vaig a fer l'entrevista amb aquell que la gent li farà més ràbia que la faci, perquè així se la miraran per tenir alguna a dir, per tenir alguna a criticar i qualsevol... Bueno, no, jo crec que és més això, que es cauen bé i que són amics i ja està. Jo crec que li va demanar el Chocas, jo crec que com a favor, o bueno, no com a favor, Home, és que com a col·laboració, perquè el Chocas també deuria dir que de puta mare. Home, clar. Home, la gent que no consumeix el Chocas, segur que i consumeix el de la Osa, Va fer segur el que va canvi. escoltar. No, en quant a números bé, en quant a promoció de l'àlbum de la dècada, Sí, clar, sí. no ho veig tan bé. Si és algun de la dècada... Sí, hi havia una barra, no?, d'aquells que van venir l'altre dia tan guais, els de Pur Tràmit, no?, que era... Jo no vull la Berta Roca, era el... Jo no vull anar amb la Joviana Canet, porteu-me en Xavier Grasset. Del rotllo. Sí, seria una mica això. Ell en aquest cas de Bausa va triar Joviana Canet. Tot i que respecto molt més la Joviana que el Chocas, però sí, una mica, ja ens entenem. I clar, dius de fer l'àlbum de la dècada, Estoy buscando trascender, i després fas una entrevista amb el Chocas i el següent tema que és amb Quevedo, i tot això és més món Mac Menú que món trascender, no? Sí, exacte. Per això. Potser li van oferir, potser el Quevedo li va dir, vols fer un Mac Menú? No, és que de fet jo diria, no sé si ho he llegit por ahí, vull dir, tampoc sé si... Sí, digues. Que el Quevedo li va demanar fer el tema amb el de la Osa. Ah, sí? Li feia molta il·lusió fer un tema amb ell i que sortien a l'àlbum. No, i a mi no em fa res, que no sóc allò super hate de Quevedo, No, Passa en quant a missatge que dones. També jo crec, analitzant-ho molt, que ell va dir, a l'àlbum hi ha Nueva Season i a l'àlbum hi ha el tema amb Quevedo, com a conceptes, hi ha aquest tipus de temes i aquest tipus de temes també. Sí. Passa que, clar, poder-ho abarcar tot és el que passa, no? Que no ha arribat on segurament volia arribar. Segona polèmica, aquesta també bastant sonada. Kido Mandeca, productor espanyol que ha treballat amb Quevedo i De La Osa, entre d'altres, i un dels productors de la madrugada, ha estat acusat fa uns dies de robar beats i de sortir en els crèdits de beats que no ha produït. I ha estat acusat per productors com El Secreto, Gobea la Firma, Chocloc o GCDAO. I a més han retirat el tema Ángel de l'Spotify, que té crèdits de Kido Mandeca.
evidentment, aquestes pràctiques cancel·lables totalment. Jo fins i tot he pensat, i si és una campanya, perquè és que me'n va estranyar bastant. Home, és raro, la veritat. O sigui, jo no ho havia escoltat, no m'ho ha explicat ell venint cap aquí, i no tenia ni idea, però m'ha semblat molt fort. Gala, com a productor, què? És que desconec del tema i tampoc m'agradaria acusar... Digues presumptament, després de cada frase. Presumptament serà políticament incorrecte, però a veure... A tu et consta que passa això? Jo crec que el que passa és que hi ha, sobretot en la música urbana, moltes coses que no... Jo, per exemple, apareixo com a escriptor de la música de tots els meus artistes. Jo no he escrit a tots els temes, per no dir que no he escrit ni a la meitat. Yeah. Però com que tinc drets d'autor i a Espanya el tema dels drets d'autor està regulat per SGAE i està fet com el cul, llavors els d'SGAE els hi costa molt informar Spotify que sóc productor i no escriptor, llavors apareixo com a tal. I no sé fins a quin punt el que tu estàs dient és algo totalment real o algo una... A mi m'han arribat a dir penya de... dir-li en els meus artistes tu, el teu productor surt com a escriptor els teus temes, denuncia'l, saps? I em ve l'artista i em diu tu, perquè surts com a escriptor, i li he d'explicar tot el paripé de, hòstia, és que mires SGAE fa això, etc tal, i clar, no sé fins a quin punt pot ser que sigui això. A mi el que m'ha arribat és que, no ho sé, que eren, bueno, no sempre, però que una mica la idea eren 4 o 5 en un estudi i aquest en Quido, no, presumptament no fotia res, però després home, no, però pot aportava un comentari i ja. Exacte. Això pot ser que passi, i al principi jo, que treballo sempre amb el Saidi, que és el meu company, al principi era així, a vegades venia el Saidi o el Marc i no deien res, i de cop deien una cosa, però és que per mi ja forma part del tema, en el punt on t'ha dit. Passa que hi ha el punt de respectar l'obra de l'artista i també informar i parlar-ne. És a dir, tu sortiràs aquest tema, tu no, i que hi hagi un diàleg. O que si després li fan una entrevista al Quido Manteca, pues que pugui dir, home, sí, jo participo aquí, però hauríeu de parlar amb aquell, que és qui ha fet la bateria, tal, no sé què, i jo al final vaig afegir alguna coseta, saps? Però... Exacte. No, però és l'actitud de com... Exacte, és que molts cops no denuncies si no veus que l'altra persona no es mostra recíproca a parlar o a acceptar coses, saps? Llavors... Vull dir que no ha sigut una confusió, sinó que potser... Saps què et vull dir? L'actitud que ha portat... Sí. Yeah. Que de Baossa de moment no ha dit res, però aquests productors que he dit sí que ho han dit, i home, ho han dit uns quants productors ja. I bastant top. I bastant top tots. De fet, Quido Manteca també era considerat com un productor molt top a Espanya. Ara es quedarà com a Quido Margarina. Però bueno, sí. Com? Quido Margarina, no? Sí, ja. Quido Margarina. Baixa deien que faria una pedi, no doy crédito. Per què? Perquè roba els crèdits. Bé, parlarem una mica també de... relacionant-ho amb la intro, no? De com consumim una mica música, relacionant-ho amb aquests 2 àlbums. Em va semblar molt interessant un tuit que va fer l'altre dia Percles, que és un raper malagueny no, andalús, però crec que no malagueny, crec que és de Granada, però que té molt de knowledge i ens el mostra sempre a Twitter, que deia: a cada canción pedís la reinvención del género, a cada EP la reinvención de la música y a cada álbum la reinvención del idioma. Hay que exigir siempre, por supuesto, pero también aceptar que si no hay hueco para la sorpresa como había hace 20 años es porque consumimos sin parar. I crec que sí que hi ha un punt d'això en la música actual, evidentment, en la societat en general, i potser també en aquests àlbums que hem parlat, no? Que sí que compro una mica, en el cas de De La Osa menys, en el cas de Dano potser sí que ho compro una mica, no? Que cada àlbum que treu sembla que ha de ser el millor àlbum de la dècada. Com ho veieu això, la societat actual? Exigim potser un pèl massa a vegades o massa poc en altres casos? Igual que el hockey, jo crec. Sí, exacte, un bon exemple. Vull dir, tothom esperava que traigués un BBO 2, per dir-ho així, i jo crec que molta gent s'ha decepcionat. A mi sí que és veritat que a mi em va costar una miqueta al principi, però al final el vaig disfrutar molt i vaig trobar un àlbum molt bo. A tots ens ha passat menys o menys el mateix. Sí, no? Jo crec menys el nostre tècnic Blai, que al principi ja va dir que estava molt bé. No, està molt bé, Està molt bé. Jo el vaig disfrutar molt, aquest àlbum. Però sí, és això, que jo també imagino que deu ser pel propi artista, deu ser una pressió enorme. Sí. És complir és el que m'has explicat abans, que porten una motxilla a sobre que... saps? Que tu Gala ho vius això amb els artistes que veuen que és un món capitalista molt exigent, que pot ser que treguin un tema que han preparat durant mig any i que al cap d'una setmana ja no tingui recorregut. Sí, el que passa és més aviat el contrari, que creuen que no han de preparar un tema durant mig any, sinó que han de preparar un tema a la setmana, saps? Perquè sobretot també a vegades no és tant el fet de fer masterpiece, sinó el fet
de treure molt contingut, no? Perquè quan tu passen 5 anys t'esperes que traurà serà una mega masterpiece, saps? O quan passen 2 anys o inclús un any. Però en canvi si vas traient cosetes, hi ha contingut, la gent... És una mica com satisfer a les feres una mica, no? Volen música, doncs té música. Sí. I ve a ser el mateix, però jo volia portar la contracrítica, jo volia portar el fet de dir, vale, ara ens estem queixant d'això, però jo vinc de veure la pel·lícula de Bob Dylan, l'heu vist, la pel·lícula... No, en Dani Indie del 2000, que el programa d'abans en parlava. Pues molt bona pel·lícula, pel·lículon, la recomano molt encara que no us agradi Bob Dylan. A ell no li agrada gaire, en Dani, d'Indie del 2000. Em podeu parlar, però perquè ell és un friki fan de Bob Dylan i ha vist coses que potser jo no veuria. Clar, jo no sóc tan friki fan de Bob Dylan. Jo me'n vaig una mica al que m'ha transmès la pel·li, no? I abans passava el contrari. Faig un petit spoiler de la pel·lícula, que no és spoiler perquè és la vida de Bob Dylan, llavors la teniu a Wikipedia. Digues. Però Bob Dylan es fa ultra famós per fer música folk, passa a ser el número 1 de la música folk, inclús supera els seus propis ídols dintre del món de la música folk, inclús passa a ser l'ídol dels seus propis ídols, no? Tot molt bé, perfecte. Però hi ha un punt on es cansa de que li diguin què és o què ha de fer. Una mica ell diu, com li diuen que faci més música folk, i ell està fins als collons i vol començar a fer com un rock folk, però més rock, tirant cap al rock, instruments elèctrics. La música folk té un missatge molt tot acústic i, bueno, final de la pel·lícula va a l'escenari on el primer escenari gros que van a tocar, del primer festival gros que van a tocar i on també és famós es va fer, i li diuen que no li deixaran tocar la seva música nova, que la música nova pues, ja no és folk, és una altra cosa, no? I ell diu en plan, pues no canto. I diuen, no, has de cantar, però has de cantar l'antiga, que és folk. I ell diu, jo no vull cantar l'antiga, jo vull cantar... Quan a Bausa, quan vi demanem un perro andaluz. Sí, ahí està. I diu, jo no vull cantar l'antiga, jo vull cantar la nova perquè és el que em representa ara. Si voleu l'antiga, compreu l'àlbum i l'escolteu tantes vegades com vulgueu, no? I finalment puja a l'escenari, canta la nova i efectivament no agrada a ningú del públic. Tot el públic li comença a tirar merda, li comença a cridar-li canta Blowing in the Wind, canta no sé què, canta les antigues, canta les antigues, canta les antigues. Ell acaba el show, no derrocat, però sí que l'acaba una mica com dient hòstia, no ha sigut el que jo esperava. Finalment, per donar-los les gràcies al festival, per tot el que van fer per ell en el seu moment, canta una cançó antiga i plega, no? I se'n va. Yeah. Resum, amb el temps aquell àlbum va acabar superant la resta dels seus àlbums. Ara ja no, perquè t'ha tornat una miqueta el vintage, no? Però aquell àlbum en el seu moment va ser top 1. Però la gent no estava preparada. Llavors, jo crec que antigament passava el contrari, que els artistes els encasillaven i volien que fessin exactament el mateix una vegada i una altra i una altra i una altra. Sí, que hi ha aquest punt que hem obert la ment una mica en el rap i en la música en general. A mi em passa que jo ara a vegades estic al cotxe i normalment jo era una persona que, li deia abans a Moratalla, que m'agrada escoltar àlbums, i ara últimament estic al cotxe i penso què hi ha nou per escoltar? Faig aquesta frase que no la feia mai abans. Què hi ha nou per escoltar? Què és l'últim que ha sortit? A mi m'agrada escoltar àlbums, però a vegades m'hi he com d'esforçar una mica per fer-ho, No ets d'escoltar àlbums? No, que m'agrada escoltar àlbums, vale. Però dic que també hi ha un punt de que internet ens porta al contrari. Més. I hi ha un punt d'esforçar-s'hi per escoltar-los, no? I bueno, que després passa això que està passant ara amb De La Osa, que fan un àlbum i no el conceben com... Ja és tal qual així, això és real, això ho he sentit a dir i es diu molt, que ja no fas un àlbum pensant que s'ha d'escoltar en sencer. Fas un àlbum sabent que hi haurà hits, hi haurà no hits, i fas un àlbum sabent que hi haurà algun tema que serà el single i el tema que es quedarà en l'olvido. Ja, jo crec que De La Osa, en el fons, no ha pensat això a l'hora de fer aquest àlbum, però sí que hi ha aquest punt de que el treu i és o un 0 o un 10, i bueno... Hi ha matisos, no, també? Sí. De fet, abans potser m'he deixat de dir que hi ha com les dues parts, no? Hi ha un públic com molt exigent que en una hora ha de decidir si aquell àlbum és una merda o és l'àlbum del segle, però per altra banda també hi ha un públic... el públic Los Chavales, una mica. Una mica, que per cert, ara diuen que reinventaran, etc. Bé, és igual. I després hi ha també l'altra part que és... que és a crítica, bàsicament, que tregui el seu artista preferit, ho compraran i ho veuran bé i no sé què. I per això jo crec que també falta, i tirant una mica un shout-out al periodisme musical, gent amb una mica de bagatge, que et faci com una crítica, que t'orienti una mica, que això també crec que també és interessant. No sé si vau afegir una cosa més sobre aquest tema. Faig una petita reflexió. No sé si algú d'aquí ha provat la Coca-Cola... Light. No, la Coca-Cola... d'Oreo. No, la de... Coca-Cola d'Oreo?
Hi ha una Coca-Cola d'Oreo, sí. Pues Hòstia, mira, que em fort. serveix. Oi que no l'has provat, la Coca-Cola? Jo tampoc, però m'han dit que està molt bona. Vale, pues aquí està una miqueta, és el mateix amb un àlbum. Tindràs el Coca-Cola, que seguirà sent Coca-Cola fins al dia final, la Coca-Cola Zero i el Light, que han funcionat molt bé, però després tens el Coca-Cola de uvas, que a vegades surt O d'Oreo. i D'Oreo i no va tan bé. Hi ha alguns que els agrada i està molt bé, per això la segueixen fent, però no la veus quan vas a comprar alguna cosa, saps? És allò típic que te trobes i flipes. També Total. jo crec que estem molt acostumats a escoltar el mateix, llavors quan algú innova també ens costa una mica, al principi almenys. Sí, Penso que la feina Que també real crec que és de el que ha passat l'artista- amb Tres Creus. sens dubte, i amb el rap encara passa més, no? Que abans si feies depèn de què ja no era real i tot aquest discurs. Per mi la feina real d'un artista a llarg plaç, i a llarg plaç puc parlar de 20 anys de carrera, és aquest, és l'innovar, és el canviar, és el reinventar, és el realment dir, vale, ok, però jo què puc aportar? Com puc deixar la meva huella a la música en general? Ja no només amb una música, sinó en plan amb l'evolució. Vale, però a 20 anys vista d'una carrera d'un artista musical o Clar, por perquè ahí. segurament trauràs coses que la cagaràs, Clar, tio, que no agradaran. o que acaba de començar, com aquell que diu. Sí, Vull dir, exacte. Acaba de començar, Sí. però tio, no pots esperar També que... valorem a vegades com si valoréssim tota la carrera amb gent que té 25 anys i que en porta Clar. 3 fent música. Sí, exacte. Saps? Que això i també és el una mica Quevedo, fort. Que, sincerament, molt guai lo de Quevedo amb Bizarrap, però és una gran putada el que li ha passat al Quevedo amb Bizarrap. Bueno, no és més positiu que negatiu, però sí que hi ha un punt de quédate. Pues tens aquell punt, Tens Ja. aquell punt de que Hi ha no el sé punt dir de- si és més negatiu que positiu. Si hagués pujat més a poc, potser la fanbase seria com més fidel o més sòlida. Jo penso que el punt que està en el Quevedo ara mateix és que, com diu De La Osa en l'àlbum, no sé quina cançó ho diu, Quevedo ara mateix, amb el que ha aconseguit, s'hauria de muntar un second business. Sí, exacte, una muntar cosa un així. restaurant al seu poble o a la ciutat Perquè la i música ja està. seguirà sent... Això ho deia el de l'Oso per ell, també. Per ell, Que per ell diu que ho hauria d'haver fet. Exacte, Sí. que amb els diners que tenia en el seu moment hagués d'haver fet un second business perquè li pugui passar com Kanye West. Kanye West pot fer el que vulgui, ara mateix a nivell de música, no està gens pressionat pels fans perquè sap que no depèn de la música. I que els està perdent tots. Correcte. I que li és igual. I que els perdi tots, si Li pot és ser. igual, perquè ell seguirà vivint de les 25 marques que té diferents ara mateix, o sigui, no és un problema per ell. Per tancar el debat, dues recomanacions, dos articles que recomanem per reflexionar una mica sobre això als nostres oients. El primer, Música de Fondo, Spotify y su guerra contra el silencio, del diari digital Gaceta, d'un periodista musical que també ho recomanem, que és Santiago Zembrano. Y por último, de Bárbara Arena, vemos, leemos y escuchamos lo que de verdad queremos en defensa de recuperar nuestra capacidad de elección, de Vogue Espanya, dos articles que parlen d'això i que estan molt bé i que us recomanem. Dit això, fa unes setmanes vam fer una cosa que era que els nostres col·laboradors ens portaven 5 temes de rap en català que els hi agradaven, que els tenim en una llista de Spotify que es diu Top Rap Cat. Avui en Gala ha fet el mateix i per això ara passem al top. El top. Pay attention. Pay attention. Pay attention. Pay attention to the crowd. Pay attention. Pay attention. Parlant de Dano, aquest beat és de l'àlbum de Dano. Ostres, ara no em sortirà el nom. Dano amb... Bé, després ho dic. No passa res. Gala, t'hem posat deures. 5 temes de rap en català que són especials o que t'agraden molt a tu. Te n'he fotut 8, però l'hem Me n'has aconseguit fotut 8 i jo he fet retallades com a bon Perfecte, polític perfecte. i ens n'hem quedat amb 5. Si vols començar amb el primer... Vinga, som-hi. Quan vulguis. Li dius el nom en Blai, que el tiri Pues i ja som-hi, està. dispara, Subliminal, Medicina. Brought by Dyer, brought by Dyer, brought by Dyer. Em van dir d'anar a passar el cap de setmana a la platja. Em vaig quedar mirant al cel esperant la pluja. Tot i que no hi havia núvols, però l'instint em deia que plouria. I vine, nena, vine, necessito una mica de medicina. Les coses no són sempre com t'imagines. Avui tens una rosa i demà una espina. I vine, nena, vine, necessito una mica de medicina. Les coses no són sempre com t'imagines. Avui tens una rosa i demà. I a mi la vida no m'atrapa, no li dono motius. I si follem de matinades perquè em sento més viu. Nena, tu passa amb la calada, estic segut en una andana veient com la vida passa i no vull preocupar la mama. Arribaré molt tard a casa, no m'esperis desperta. Bueno, això que acabeu d'escoltar és Medicina, de Subliminal, i en aquest moment heu sentit el tag que posa Prod by Dyer, perquè jo quan vaig fer aquest tema no em deien com a productor ni Gala. És que jo he vist un Dyer i he dit, què aquest?
Jo no sabia Ahí aquest està, passat. Era el meu passat on no sabia quin nom ficar-me perquè esperava que fos mega de top i finalment va venir Gala del meu cognom de Galant. O sigui, no està tan currat com sembla, però és així. Per cert, el beat que sonava abans al principi és de Tano i el meu vida Equilibrio. Vale. Que ho havia de dir perquè si no em quedava amb l'espineta. Et quedaves amb el catxer activat. Sí, no, i és que és un àlbum també impressionant. Digues. Pues res, això, Medicinal. És el primer tema que vaig fer en català. O sigui, no el primer tema que vaig fer en català real, no, perquè el primer tema que vaig fer en català vaig fer jo amb la meva parella, es diu Xile a la terrassa, però no és rap. Llavors aquest és el primer de rap que vaig fer i... Bons records. Molt bons records, molt bons records. D'aquest tema ve la resta de coses que he fet amb tema musical 100%, no tinc cap dubtes. Perquè... Jo me'n recordo, de fet. I amb aquest tema vaig unir-me musicalment amb els que són els meus socis, amb el Saidi i amb el Marc, amb el Fleivo, de manera natural. Explico sempre la mateixa història. Jo estava fent el tema, el Saidi no estava ni convidat, estava entrenant a les barres del poble. Per allà. Ni eso, ma mare em va venir a portar menjar a l'estudi. Quan va tornar cap a casa es va trobar el Saidi que tornava cap a casa suant, sense samarreta, que feia molta calor, i li va dir, on vas tu ara? I diu, a mi casa. I li diu, ves cap a l'estudi, que no era un estudi, era un local de festes. Li va dir, ves cap al local de festes que acabo de portar menjar allà i menja. I em va picar el timbre a la porta al Saidi i dic, què fots aquí? I em diu, vinc a menjar, que m'ho ha dit te mare. A mi la música m'és igual, jo vinc a menjar aquí. Bueno, és que ell no ho sabia que estàvem fent música. Val, sí. I va pujar, va menjar, es va unir a fer música i va ser com un... Uau, realment aquest tema és tot rap, hi ha un punt que té com una part d'afrobeat i és la part que el Saidi va dir, aquí molaria això. Em quadra molt. Que maco. Em quadra molt. Molt bé. Crec que el segon tema que ens portes també és de Subliminal. Exacte. Per això anava a dir que tot va començar una miqueta aquí, no? Perquè jo feia música com a hobby i va ser aquest, el Subliminal, el que em va voler fer com canviar la ment i dir, tio, si estàs anant tan a tope, això no pot ser un hobby, això ha de ser de veritat, t'has de ficar les piles. Llavors, disparem presumit de Subliminal i explico. Gala, Sóc un presumit i depèn amb qui parlis també un malparit. Nena, sóc així des de ben petit, ho apujo-lo a morir. Sóc un presumit, depèn amb qui parlis també un malparit. Nena, sóc així, des de ben petit, ho apujo-lo a morir. He quedat amb una amiga i m'ha explicat que ara ja em veu canviat, que li porto un estilàs. No sap d'on l'he tret, però no ha vist res igual. I gasolina, gala i tira. Mira, gasolina, gala i tira. Correcte, sí. Doncs és presumit. Això és el primer tema que vam fer amb el Subliminal i que va entrar a la ràdio. I jo en aquell moment no m'ho creia, perquè per mi jo us ho feia com a full hobby tot, saps? O sigui... Aquí vas dir, home, potser ens hi podem guanyar la vida fent això. Ja no sé si guanyar la vida, però és significatiu. Era 2000... Quan va entrar a la ràdio era 2021. I quina ràdio, te'n recordes? Los 40. Molt bé. Los 40, i a més Los 40 clàssic... No, perdó, Los 40, els 40 i els 40 urban. O sigui, a vàries dels 40. I... la vam començar a fer el 2020 amb quarantena, aquest tema, perquè ell no podia venir a l'estudi, es colava... Ah, però així es fa relativament poc. Pensava que feia més. No, jo porto fent música des del 2016 i del 2016 fins al 2019 va ser full hobby. Full hobby. El 2019 conec el Subli, fem medicina, full hobby, també, en plan, jo no m'hi anava a dedicar i ni m'interessava dedicar-m'hi com a tal, i el 2020 produïm Presumit, 2021 hi ha un mànager que li flipa el tema i diu, buah, això hem de fer un àlbum. O sigui, d'aquest tema hem de fer un àlbum sencer, saps? I l'àlbum és? El Presumit. El Presumit. De quin és? N'és de la cançó, no? Sí. I a partir d'allà va ser com un uau, hi ha gent de la indústria que li està molant el que estem fent. Resulta que no ho devem fer tan malament si els està molant. Ni tan mal. I tal qual, i va ser com a tope, a por la piscina. I deies que ell en Subliminal segueix fent cosetes. Tal qual, i seguim en contacte amb ell, Ara no estem produint junts per temes movidizos, direm així, no vull entrar en detalls, no vull ficar bifs de coses, però estem en molt contacte, hi ha molt bon rotllo i ell segueix fent música com a Subliminal. Que guai. Me'n recordo quan que tot va començar en quarantena. Tot va començar en quarantena. El primer tema també, no? El de medicina. Sí.
Però jo me'n recordo que em vas passar que estàvem trucada en quarantena, estàvem tancats a casa, i em vas començar a passar vídeos de música que havia fet ell abans. Sí, exacte. De que anaves a fer un tema amb ell. Perquè jo només produïa trap i hip-hop. I quan ell em va contactar em va dir que volia sentir la música que jo feia i em va passar al seu YouTube. I el seu YouTube era tot música pues, més popera. Era com un pop ochentero i en castellà. I clar, jo li vaig dar primeres i li vaig dir crec que no soy tu hombre. Vau fer un mix entre els dos mons. No, jo de primeres li vaig dir no soy tu hombre. I em va dir ell, ja ho decidiré jo. Passa'm algunes coses, no? I li vaig passar i li va agradar molt. I va dir en plan, mira, crec que tens alguna que jo no tinc i és aquesta frescura. Home, pel que comentes vau fer com una barreja una mica de les seves coses i les teves, no? Exacte. I aquests temes que hem escoltat en són un exemple. El Presumit té un so americà que jo crec que en el moment que va sortir el Presumit pocs artistes catalans tenien aquest so americà. Doncs que l'escoltin els nostres oients. Pocs artistes catalans tenen un so com els tercers artistes que ens portes. Estem parlant d'un himne. Estem parlant d'un himne, jo crec. Jo crec que de la revolució de la música urbana en català. I crec que em quedo curt. Jo us parlaré ara de Cac Black, que ens el tiri el Blai. Oh my God, what is this? Elvi? Tio, què dius, tio? M'ha suat per on pares, Nai? Què pa, tio? Jo estic aquí al Cac Black 024. Oh, Peun Gang, tot el dia, Cac Black. Me'n recordo quan vaig començar a cantar. M'importava una merda com m'importa un capellà. Follo amb alguns barris però els altres poden anar cap allà. I la teva meu que ve cap aquí i els meus nais van cap allà. Peun Gang és la meva clica surt a matar. Polim mig quilo a la fucking pica, la meva clica sap el que es fa. Fuma en verna i es desfà. Deixa'l anar i anar al replà. I quan la clica surt al carrer busca paper com si no demà. Tot el dia escoltant merda puta i aguantant ni a tot el meu massalell. Estàvem cantant, de fet l'estem cantant aquí a l'estudi Cac Black de Peun Gang, un abans i un després a la música catalana en general. Tal qual. I què ens n'has de dir personalment d'aquesta cançó? Pues el que estàvem dient, tio, que jo crec que aquesta cançó, el primer cop que l'escolta qualsevol persona que no hagi escoltat abans de Peun Gang i escolti aquesta cançó, passa com amb la primera borratxera, que no agrada. Dius, jo crec que això no és per mi. M'estic marejant. No acabes d'assimilar, però després... Després repeteixes. Després repeteixes, clarament. I què us va agradar més, Cac Black o Cac Black Remix? No, per mi l'original. L'original, no? Tu t'agrada més el remix? No, era per comentar-ho. A veure, a mi m'agrada Cac Black perquè sé que al Marçal li agrada molt el remix. Però és que el remix està molt guapo. Sí? No és un himne. Exacte, jo crec que és això. Però està molt guapo. Jo crec que està guapa, però no sé el que significa Cac Black. Exacte. Ara bé, penso jo que si hagués de definir si jo no sé l'himne, si me'n poses dos directament i no sé quin és quin, et diria el remix, jo crec, Sí? Sí, està molt xulo el remix. A més crec que té una vibra molt xula. Fa temps que no l'escolto, crec que l'he escoltat alguna vegada, si no avui quan arribi a casa me'l posaré, perquè, bueno, s'ha d'escoltar. I passem a un artista... Un segon, que explico el perquè de Cac Black, que te l'he posat. Sí. El primer que he posat és el primer que vaig produir jo, el segon és el primer que vaig com col·locar i va ser com el primer placement que vam tenir amb l'equip, i aquest és el primer tema de rap en català que vaig escoltar mai a la història. Ostres, començar amb això és començar fort, eh? Sí, i sort que vaig començar amb això perquè jo venia de que no m'agradava gens el rap en castellà i el rap en anglès tampoc, m'agradava el trap en anglès. Llavors, clar, quan no m'agradava hi havia la Purgang en aquell moment, a mi no m'agradava la Purgang tampoc, i quan de cop trobo aquests penso com en plan, jo pensava que ho feien de conya, i clar, com que jo me n'enreia de la Purgang, hi ha molta gent que encara ho pensa. No s'enteren ara ja. No. És pobres, els hi dic jo, pobrets. Sí, exacte, us podem mirar amb una mica de superioritat moral. Exacte. Dispara. Passem a la quarta, que és d'un artista més desconegut. Vinga, dispara. Fang Do Hanko. Sácate el sol.
Aquest home és Ojanko. Per mi ha sigut una persona totalment desconeguda des de que el vaig descobrir el 2020 o 2021, i mica en mica ha anat apareixent a relacions de col·legues meus del meu voltant. Vaig estar l'altre dia amb l'Ojanko, tal, i jo, hòstia, el coneixes? I jo mai l'he conegut. I l'altre dia va venir al meu estudi, que vam fer una festa, vam portar músics i tal, i ell va venir com a convidat de la festa. No va venir a gravar. No va venir a gravar. I jo vaig estar tota la nit, que cada cop que em presentaven algú, deia, ets l'Ojanko? I em deia, no, jo encara no he arribat, ve després, tal. Tenia moltes ganes de conèixer-lo. I... És d'aquests talents més aviat desconeguts, infravalorats, no? Sí, tio. Ocults. Trobo que aquesta cançó que està sonant ara mateix... És molt especial. És molt especial. Jo no conec ningú amb tota l'escena espanyola sencera o inclús fora d'Espanya. O sigui... Sí, no ho sé què em fa pensar. No t'ho sabria dir. Per mi és lliure aquest tema, o sigui, és un tema lliure, que ha sortit. I parlant amb ell em va dir tal qual això, que ell no concep la música d'una altra manera que no sigui llibertat, de fer el que li demana el tema en cada moment, i que això li dona molta pressió. Perquè al no seguir cap fórmula tot és tal com et surt, no? I quan tu fas un plat de cuina ajuntant coses perquè sí, mai saps quin gust tindrà fins que el proves. I també hi ha un punt de voler fer una cosa com molt orgànica, molt natural, que depèn de per on vagis et dona la sensació, ostres, això ja s'ha fet, ostres, això és molt alt, no? Perquè vols fer una cosa com molt única, pressió, no? Exacte, però jo tinc full respecte per aquest home. L'altre dia vaig estar amb ell i li vaig dir en plan, joder, acabo de conèixer un mini ídol, saps? Una d'aquestes coses que dius, per mi ha sigut un desconegut, et conec, que xulo. Que guai, escolteu Ojanko, doncs, i ens falta una cançó. Let's go. Que és una cançó que a mi també m'agrada molt, estem parlant d'un mític ja, Ultralone amb Déu vos guard. Qui diguem que estàs despert. La mare ben pot pensar de totes les esperances del seu fill estudiant, que ben com bromes n'estava acabant aquesta gent, que ha trucat la matinada, que aquesta gent, que ha trucat la matinada. Ei, què volen aquesta gent? Oli God knows. Encara no sóc pare però tinc sons nous. He crescut de cop, medicina al got. Respecte pel meu germà, zero respecte als cops. Estic facturant, la xula cavalgant. He tingut episodis amorosos, soc tirant-lo blanc, soc tirant-lo blanc. Fer xibles tot el coixí, no fio del banc. Un àngel a l'esquena que em diu que deixi de veure. Mira que no... Bé, estem parlant de l'Ultralone del Tirant-lo blanc actual. Tal qual, del Tirant-lo blanc actual. El vam posar al nostre top, el top del Bombo i Caixa. I en aquest cas és, diguéssim, la cançó de rap en català que més escoltes últimament, no? Sí, jo crec que sí. Ara bé, quan diuen Ultralone, potser ara aquí em fico un terreno movedizo, Digues, hem vingut a Per mullar-nos. mi no és Ultralone si no és en Pratchivits. I no és per carinyo el Pratchi que li tinc, és perquè realment, tio, fan una combinació molt única. Vull dir, que realment penso en l'Ultra i dic, tio, que voli lliure i que faci el que vulgui, quan vulgui, que no es senti lligat a fer-me el Pratchi, no? Però, joder, és que per mi són la col·labo. I, tio, hem anat fa poc amb un concert amb aquest home, amb el Moratalla. Van molt dur. A l'Apolo, i és que dius... És que al directe i tot. És un altre món, no? Sí. Quan tu vius al directe, entens que aquesta música està feta per això. Està feta pel directe. Bueno, jo estic notant que tenen com una fanbase ja molt heavy. Sí, tio. Sí. Molt compromesa. L'estan patant i sense els mitjans que té quatre. És com molt orgànic el que estan creant, no? Molt guapo. Plataneta per DistroKid, com diuen. Sí, exacte. Estem fent la plataneta per DistroKid. És bo el que fan, vull dir... Sí. Bé, 5 temes que posarem al nostre top de rap en català i a la nostra llista d'Spot i Top Rap Cat. I ara ens queden coses més actuals, les novetats de les últimes setmanes. Música, notícies, debats, entrevistes i molt més al Bombo i Caixa. La primera, crec fermament que a tu, Gava, t'agradarà, és un EP de 5 temes, Darrere la bossa, de Brunus Rizzo, amb 3 temes amb Big Myron, que pràcticament diguéssim que és un àlbum dels dos. N'escoltarem, si no m'equivoco, el segon tema, que és Mediterrani, que és un dels que m'ha agradat més i que sona així.
I som del Mediterrani. Aquests cofis tan antics les tinc carcani. El segle està tancat, vix no vull que ningú en parli. Que ningú en parli, no. I som del Mediterrani. Aquests cofis tan antics les tinc carcani. El segle està tancat, vix no vull que ningú en parli. Que ningú en parli, no. Estem aixecant un imperi com Ròmul i Rem. Més de bases cauen si juguem al qui és qui. Bé, la música mediterrània del Mediterrani també és això, un EP de 5 temes que si us agrada aquest so i aquests ritmes us recomanem que escolteu. Passem a la segona recomanació de la setmana. També és un àlbum, La clau de la ciutat, de la Slat Mob, 7 temes amb una col·laboració de la Peun Gang, un relleu generacional claríssim. N'escoltem Herència, que sona així. De la Peun a l'Slat està clar que és una herència. Ara a Catalunya ja no trobem competència. Tu tens una firma però poca consistència. No som una bomba, mai hem tingut agent. Jo volejo, a més se l'idea de la pare. Lasciare, io quando sanilare. Diu que m'ha vist sobre l'escenari. Jo he basat live vol formar. Estic jugant amb la sort. I quan surto per la nit sempre jo perdo l'or. I si tu vols fer negocis te truca amb el fons. Estic comprant aquestes joies perquè som fins l'amor. Estic cuidant-me del meu fill que sempre tingui herència. Entro al pari sempre t'he piquetejat de València. Estic ficant-li més essència. No entenc el que ja em diuen perquè parlen amb latència. Este grup de traga paga i es canvien donen l'herència. Mis hijos tienen toda su herencia guardada. Mis hijos van a ir enteritos vestidos de Valencia. Tu viste mal altera nota. Bé, els fills de la Peun, que en tenen uns quants de fills de la Peun, i en aquest cas es nota bastant com l'herència que han deixat, un àlbum que dèieu que n'heu escoltat alguns temes i que està guapo, no? Sí, molt, molt guapo. La veritat és que molt respecte per l'Slat Mob, És una cosa que en català el que estan fent, amb aquest so concret potser s'està fent poquet i que mola, la veritat, que es faci. Són molt basats, m'agrada molt. Molt basats, m'agrada com a concepte. Per últim, un EP de 6 temes que ens arriba del País Valencià, d'Arger, amb el seu company de grup Carme Giuliani, que col·labora en 2 temes. N'escoltarem un de tema que és 6AM i que sona així de bé. Massa temps fora del joc però no te preocupes perquè tornes ja. Que no volies per allà però t'has acabat duent els pals. Una de cal, altra d'arena. I si la vida la roda no frena, altra despesa que no compensa. El buit que és esa que tens en el cap d'usar i tirar. A 3 hores al fem, no evite pensar que jo també ho he fet. És fàcil caure, ser uno més, no ho és tant. Ser conscient, dus veces jo que saps que m'encanta. On la innocència perduda roman, on els judicis no saben amar-se. I la pausana, i és de bé pausa. Basta, basta, ja n'hi ha prou. Apaga el foc de la veu interior que m'incendia per dins i tot és difícil. Bé, Arger, que el 2019 va publicar Foc, el 2022 Aigua, el 2023 Aire i per últim Terra. I res, totes les novetats per part d'Arger que ens interessen i que ens agraden, el podeu escoltar, el podeu seguir a xarxes. I escolteu també el Go de Rap, que és el programa que fa el País Valencià sobre rap. Digues. Es quedarà sense elements ara, no? Sense elements, ara haurà d'obrir un altre mercat. Farà com els Pokémons, començarà a fer aire X. Doncs mira, podria fer relacionar un Pokémon tot plegat. No sortim del País Valencià perquè Aina Coda, juntament amb Alls Tendres, va publicar l'altre dia Eclipse, un tema que volem que escolteu atentament. L'eclipse comença el sacrifici i sent tots els meus dimonis com en Berserk que estic una lluita constant. El foc en crema dins és més fort que el del voltant, no vull pujar tots els trens que passen i vull plorar per tots els que vaig perdre. Estic a nord esperant a que contestes si passen... Ve un tema, Eclipse, amb lletra i veu d'Aina Noguerodes, que és Aina Coda, i Àlex Riera d'Alls Tendres, amb beat, mescla i màster d'Adam González, és a dir, Agon, un tema que també ens ha agradat molt. I passem a l'última novetat d'aquesta setmana, d'Irrupció, que ens han presentat un tema que és la carta de presentació de 1605, un EP de 4 temes que
Les cançons, que només se n'ha publicat una, estan plenes de, com diuen ells, bones barres per acabar entre barrots. M'ha agradat aquest concepte. Són un grup de rap en banda format per Josep Arus, Jordi Junyent, Josep Junyent, Pol Bastard i Sergi Massana, i això és Irrupció. Mentre vas buscant qui apaga un mes de vacances i 11 amb la soga. Se't fa molt coll amunt i has d'acatar aquest dogma. Si has cremat totes les naus, si estàs cardat d'ovina, punxa't Irrupció, serem la teva medicina. Tu pots prendre com a broma, tu pots prendre com a droga. No prometem felicitat quan et despertis d'aquest compte. Et transportem a un paradís o una barricada. No... Que guapo, com ens agrada el rap així en banda, M'agrada molt. Ve de gust ara, si fessin això aquí al costat ho aniríem a escoltar, 100%. Sí. Que guapo, doncs seguiu-los, Irrupció des de Banyoles, si no m'equivoco. Dit això, parlant de novetats, Gala, crec que tu... Hi ha una novetat que et fa especial il·lusió que has publicat fa poc, juntament amb bastanta més gent, no sé si en vols parlar. Sí, faig un petit apunt. Avui ha sortit la continuació de l'EP de la Xènia. Xènia Casado és una artista amb qui estem fent un projecte superxulo, que és el seu projecte, bàsicament, i estem ficats a saco fins a la mèdula. Justament al concert d'ahir la nit va ser amb ella. I va treure el seu EP, que era Root, i ara ha tret Root remixes, bonus tracks, que són 2 temes de dintre l'EP de Root, als quals se li ha fet un remix de Mambo, i aquest remix, que va ser una proposta de la Xènia que la vaig trobar brutal, d'ajuntar artistes poc coneguts, artistes que tots estan en el mateix punt d'ella, artistes que estan començant, alguns amb més trajectòria, altres que tot just comencen a fer, però fer-ho d'una manera totalment ni amb concurs de qui tingui més likes, ni amb concurs de qui tingui més... Res. Passeu-los, pengeu-los a l'story, deixeu-me'ls escoltar, a mi el que m'agradi us contactaré. Doncs està molt bé aquesta proposta. I al final hem fet un tema de 7 persones. Bueno, la unió que demanem a vegades, no també? Tal qual. La unió en el panorama urbà que a vegades costa de trobar i que mola, tio, que hi hagi gent que l'estigui promovent, que l'estigui... i que també es vulgui vincular, tio, que vegi això i digui, pues sí, em tiro les meves barres. Clar que sí, no tinc por que em diguin que no. Que guapo. Molt doncs xulo. El tema és el remix de No sé què vol, l'escoltarem, però abans, gràcies Gala, gràcies Moratalla. No sé per què t'anava a dir Castellote. Castellote. Saps per què? Saps per què? No, perquè he escoltat, mira, últim apunt, que tu potser vas escoltat perquè van compartir gent del seu cercle, l'Aquay. L'Aquay és un artista que ara ha tret un tema produït per Adense i Luis Amueva. Ah, sí, ja sé quin dius. Vale? I un dels productors és Castellote. No sé què Castellote. I m'ha sortit... Tenim un productor. Em sortia Castellote, no sé per què. Molt bons productors aquests també. Sí, molt guapo. I gràcies, Blai, com sempre. Això ha estat tot per avui. Salut i rap. Salut i rap. No sap què li passa. Digue-m'ho, ai, el dubte em matarà. Poc els coneixem però està venint cap a casa. No sé què passa, ve cap a casa.